gonna marry the night. I won't give up on my life. I'm a warrior queen, live passionately tonight. Si ha sorprès una cosa enguany als veïns i fallers d'Alfafar és la qualitat de les seues figures en l'exposició del ninot. Tots tenen ja ganes de veure com seran els monuments que els allotjaran enguany. Falles grans i infantils que buscaran, com cada any, l'enginy, la gràcia i la crítica per aconseguir ser els millors. La sala Espai Sol estigué oberta per a tots aquells que volgueren visitar-la. Muy bonitos. Algunos más que otros, pero todos están muy currados. En part sorprès, no? Gratament, per veure el nivell d'alguns ninots i te dona una curiositat de veure com serà la falla. Sí. Este año creo que por lo menos en ninots hay un nivel muy alto, bastante más alto que otros años. Luego las fallas ya veremos a ver a pesar de la crisis, pero vamos, en cuestión de ninots ha sido una sorpresa que haya el nivel que hay. Però això ja ho veurem més endavant, perquè per a la planta encara queden alguns dies i alguns actes per davant. Com este, la crida, un dels més importants, ja que és l'inici de la festa fallera. En Alfafar, la crida és a les 12:30 del migdia. Aquell dia brillava el sol amb força, amb bon oratge. Era un dia perfecte per fer saber a tots els veïns d'Alfafar que començaven les falles. Se vive con mucha intensidad, con mucha emoción y mucha responsabilidad también. Tot és nou per a nosaltres, la crida, l'organització de les falles, el coordinar el tema de les falles, junt en la junta local, el primer any nosaltres també en l'Ajuntament, entonces estàs nerviós per veure, però bé, ha respost la gent, s'ha omplit la plaça, han acudit totes les falles i molt bé, molt emocionant. Les comissions anaren acudint a la plaça del País Valencià. Sota el balcó de l'Ajuntament esperaren acompanyats amb les seues bandes de música i els seus tratges de valencians. L'alcalde d'Alfafar, Juan Ramon Atsuara, va compartir aquest moment amb les falleres majors Lali i Paula. També estigueren, com no, el president i el president infantil de la Junta Local Fallera. Falleres i fallers d'Alfafar, vos convida a fer de l'harmonia, la convivència i la festa les millors de les virtuts del nostre poble. Avui, així, solemnement, amb vosaltres com els meus testimonis, jo em compromet a viure aquestes falles i a representar-vos com a fallera major d'Alfafar amb tot l'amor que sóc capaç de sentir al meu cor. Que visca València! Que visca Alfafar! I que visca les falles! Había que subirlo, había que subirlo. Muy nerviosa. Cuando estaba leyendo la crida estaba muy nerviosa, no sabía qué hacer. Que todos nos lo pasemos muy bien, que estemos todos unidos en Chermanor y a disfrutar lo que es lo que tenemos que hacer, que después de un año todo trabajando es lo único que nos queda ya. El presidente, aparte de llevar lo mejor posible la Junta Local, pues es que las falleras disfruten de ese año que es único en su vida y bueno, que se sientan arropadas en todo momento y que disfruten lo máximo posible. En els seus discursos, les dos falleres estigueren molt nervioses, diuen, encara que també emocionades. Com elles mateixes ens reconegueren, parlar des del balcó i adreçar-se a tots els fallers fou tota una experiència. Me he emocionado mucho y les agradezco desde aquí a todos los falleros que hayan venido y que hayan acudido a esta cita. Molt de treball, però n'hi ha molta coordinació. El consellal delegat de falles, junt en la junta local, junt en els presidents de les falles, n'hi ha molta comunicació, n'hi ha reunions freqüents i aquest treball, havent comunicació, és menor i n'hi ha molta participació per part dels membres de la Junta que facilita les coses a l'Ajuntament. N'hi ha que agrair-ho, n'hi ha que agrair-ho. Something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Avui és possible que siga un dels dies més festius de les falles. En la cavalcada del ninot, les falles mostren amb desimboltura les seues disfresses i les seues crítiques. Les comissions segurament hauran treballat dur perquè en esta desfilada tot anara perfecte.
Crítica a l'actualitat, personatges fantàstics, originalitat, enginy... Són els ingredients bàsics per a una cavalcada del ninot, i en Alfafar els trobarem tots. Les comissions de les 7 falles del municipi desfilaren amb les seues comparses fins a arribar a la plaça del País Valencià, on els reberen la Junta Local, la Cort i les Falleres Majors i, com no, el jurat. Per primera vegada desfilava la falla Sant Jaume, una comissió de recent creació que ja ha entrat en germanor amb les altres falles. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. It's a beautiful night, we're looking for something dumb to do. Trash, got a pocket full of cash we can blow. Shots of patrol, and it's on, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night, we're looking for something dumb to do. Yo creo que deberían de pasarse sobre todo por los casales y vean en el ambiente que hay, porque yo tampoco soy nacido en Valencia, aunque soy valenciano de adopción, y bueno, que vean el ambiente y que vean que pues la gente tiene ganas de divertirse y olvidarse por un momento o por unos días pues de los problemas que hay en general. Pues som gent de l'Horta i una gent pues, molt oberta i en un caràcter molt festiu i molt acollidor. Que hay que utilizar el ingenio para sacar de donde sea y para disfrutarlo gastando lo menos posible, eso está más claro. Antes de començar, volia donar les gràcies a totes les falles per el vostre esforç, com cada any, i que enguany se veu reflejat en els vostres monuments. We're looking
Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Els dies passen i al Fafar avui és jornada de nervis, perquè s'entreguen els premis de les falles de 2012. Les comissions estan totes juntes, formant un agradable escàndol. Tots esperen els lliuraments dels premis i tots sempre tenen alguna cosa per celebrar. El resultat, molt positiu, sobretot per a les falles del Sequer i Parque Alcosa, que foren guanyadores dels primers premis dels monuments gran i infantil respectivament. Ara, a disfrutar-ho, perquè queden molts actes per davant i cada un d'ells té les seues peculiaritats. Uno dels que més m'ha agradat ha sigut l'entrega de premis per veure les emocions de la gent i en l'entrega de premis se sent el sentiment faller, no? I el que cada un tira per la seva falla. Va ser un cúmul de sentiments, veure la gent, les reaccions en l'entrega de premis. Muy importante, la verdad, con mucho nervio, mucha emoción y sabiendo lo que conlleva ese cargo y ese momento. En las fallas las he pasado muy bien, muy contenta, con mucha ilusión y tenía muchas ganas de que llegara y lo he pasado muy bien, para repetir. Pues las he pasado muy bien, muy contento y me lo he pasado súper bien. Hicimos la ofrenda ayer y con una afluencia de público multitudinaria. Estuvo muy emotiva la entrada a la plaza con la fallera mayor y la ofrenda a la Virgen del Don. Centenars de rams s'han oferit enguany a la Mare de Déu del Do en Alfafar. Rams ben acolorits han anat passant des de les 7 de la vesprada fins la última comissió, un tribut floral a la Verge que obri la jornada final de la festa fallera. El llevar un ramo de flores a tu Virgen es especial. Lo que pasa que ver a tu comisión delante de ti y luego hacerte el pasillo, oír tu nombre junto a mi presidente, especial. Es que no puedo definirlo de otra manera, aunque sea repetitivo. Muy emocionante. Ara ja solament queda que es cremen les falles i una vegada més haurem posat el punt i final a una festa que dura molt poc però que és insuperable en quant a intensitat i que en acabar ya es pensa en comenzar de nou. Quizá el más emotivo para mí es el día de cremar. El día de cremar porque se acaba un ejercicio, pero a la vez empieza el nuevo, con nuevas ilusiones, nuevos proyectos y tal. I will never be the same without you. Without you. Without you.